Made with Clipchamp. Made with Clipchamp. Made with Clipchamp. És veritat. L'ordinador provoca molt de ser i jo estic contaminant molt. Faré alguna cosa. Made with Clipchamp. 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 Ja sé. Sabiu que els meus pares m'han fet un altre compte de Netflix? Made with Clipchamp. M'estan escoltant quan parlo? A més de que ja tinc, bueno, YouTube Premium. Amazon Prime. Made with Clipchamp. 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 Escolta, para ja. Per què? Doncs és obvi perquè estàs... Made with Clipchamp. Oh, no, no em diguis que un altre cop així. Ja comencem. Doncs sí, ja comencem, encara que... Made with Clipchamp. O que estic fent una broma, estàs contaminant. Doncs mira, sí que penso que és una mentida. Qualsevol cosa que començo a fer... Made with Clipchamp. Estàs contaminant. Doncs mira, em quedo així. No, no és això, no t'estic mentint, t'estic dient la veritat. Estàs contaminant. Perquè cada vegada... Made with Clipchamp. A un d'aquests vídeos d'Instagram, estàs creant CO2. I aquest CO2 se'n va al planeta i et contamina. Made with Clipchamp. No! No vull que li passi res més al planeta. Pararé a fer això. Seré la superheroïna del planeta. Escolta, made with Clipchamp. Tampoc et facis. Per què? Bueno, pots ajudar, però tampoc et posis així. Made with Clipchamp. Vale, doncs només ajudaré. Ho entenc, l'envidia d'avui en dia és més forta que el que ens podem imaginar. Made with Clipchamp. Només faré això. Ajudaré a que el CO2 en aquest planeta vagi més, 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 més.
més i més a baix. I així heu de fer tots vosaltres els que esteu fent el que hem representat avui. Adeu! No contaminis! Adeu!